Detener grabación de vídeo. Habla desactivada. Què tal, família? Mira, que bé, un altre vídeo d'aquells que faig. Aquesta és una cançó que recordo haver-vos compartit en algun moment en el meu perfil de Facebook, però que no la vaig deixar al meu canal de YouTube, perquè llavors no en sabia. Diu que no en sabíem més, teníem 15 anys, que deia ell. És una cançó que parla d'una cosa que ara és molt actual, però que quan es va fer la cançó era quasi bé, no, sense el quasi bé, un tabú, el col·lectiu LGTBI. És una cançó que parla d'un amor entre dues noies, mujer contra mujer, es diu la cançó, en castellà. Jo la vaig fer en català, la vaig traduir, perquè volia escriure una cançó que parlés una mica d'això i em vaig donar compte que la cançó ja estava escrita, només havia de posar-li alguna meu. I el que vaig fer va ser traduir-la al català, la cançó es diu Mujer contra Mujer, és dels Mecano, i jo li vaig posar Qui és el jutge? No hi ha res a destacar quan dues noies es donen les mans, tot es matitza després. Quan ho fan d'amagat mortes de por i a soles, sense res a perdre, amb les mans hi va la resta del cos. Un amor dut en secret, tot i que nues no cal amagar-se, el vesteixen d'amistat. Quan surten a passejar per la ciutat i una pensa en el que diran, l'altra pensa que ja s'ho faran. I el que pensi l'altra gent resta sobrer. Qui és el jutge que jutja qui s'estima? Digue'm qui és el jutge que pot jutjar l'amor. No sóc jo qui els llançarà un exèrcit de 1000 prejudicis. Si la sorprenc d'amagar, fent-se un d'aquells petons apassionats en una sala a mitjanit i a les fosques, no faré soroll perquè no sàpiguen que hi sóc. I es farà palès que s'estimen tant i més. Qui és el jutge que jutja qui s'estima? Digue'm qui és el jutge que pot jutjar l'amor. Qui és el jutge que jutja qui s'estima? Digue'm qui és el jutge
Habla activa. 5 minutos. Detener grabación.